Bé, bona nit, Quim, bona nit, Helena. Quim, sovint hi ha gent que té tirada a pensar que la reialesa es passa tot el dia amb una mà sobre l'altra sense fer res. És veritat, això? No, de cap manera. Hi ha gent perversa que té la idea que els monarques... Gent perversa i antimonarquia que té la idea que els membres de la reialesa, en general, això no fan res, i ells no paren tot el dia. Hípica, esquí, obres de beneficència, inauguracions... I a més, que això en tinguéssim prou, des d'aquesta feina feixuga, arriba al Nadal, un discurs per la tele. Això és una feinada que la gent no valora, perquè la gent, diguem, no té sentiments, i una mica, va, la monarquia, eh? Doncs, la hípica. L'hípica, per exemple, l'únic que explicarem pels telespectadors plebeus que puguem tenir en aquest moment, doncs, l'hípica és un conjunt d'esports diversos on intervé el cavall, és a dir, el sentit animal, eh? Llavors, l'especialitat més habitual de l'hípica consisteix a enfilar-se dalt del cavall, entès com a animal, i ala, a córrer, eh? Llavors, això no és fàcil, ho demostra, abans que he fet una referència, perquè la infanta, a qui nosaltres fotem homenatge cada setmana, sí, amb el cor vibrant, doncs una vegada va caure d'un cavall, però fins recentment la reina Elisabet de la Gran Bretanya, i del Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord, que és el nom sencer d'aquell, sí, estat, doncs va caure a terra, perquè un cavall britànic la va fer caure. Això s'ha dit en alguna revista últimament i es pot dir. Això s'ha de considerar un accident laboral, i és un accident laboral perquè la feina de rei o de reina és com la feina de la casa, no s'acaba mai. Sempre hi ha coses a fer, passes tot el dia treballant i sembla que no fa res, però tu estàs tot el dia allà i corre quan arriba, no sé, posem en cas una família tradicional sexista, i el marit de casa, aquí no fa res. I tot el dia treballant. Doncs una mica la feina del rei i de la reina és aquesta, tot el dia i sense que la gent ho valori. I és una fi. Llavors, una cosa que s'ha de dir és que dins de la hípica, si se'n vol d'aquest terreny de la hípica, perquè els membres de la reialesa, qualsevol d'ells, siguin petits o siguin grans, siguin mascles o siguin femelles, doncs, si puguin enfilar a dalt del cavall, li posen una sella damunt el llom del cavall, amb uns estreps, que serveixen per posar-hi els peus. Llavors, al cap hi posen la brida i unes corretges, que són com de cuiro, la gent més vulgar les té de corda vulgar, de plàstic, i tot de corda aquesta de persiana. Però en el món de l'aristocràcia això no es porta, és molt mal vist. I això se'n diuen les regnes. Les regnes, diem les, i remarquem les, no diem les. Si veus que té el genet, però... Les regnes. Pum. Ferro el cavall amb les regnes. En femení. Per què se'n diu les regnes femení? Se'n diu les regnes femení perquè la reialesa no tingui dificultat a distingir-les dels regnes en masculí, que són els territoris on governen. O sigui, hi ha el regne d'Espanya, el regne de Suècia, el Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord, són els regnes, en canvi, les regnes del cavall. Això és molt fàcil de distingir, l'únic que la gent riu, però de vegades hi ha prínceps que no són capaços de capir aquesta història i distingir una regna d'un regne. Per això ja de petit, a la guarderia reial, que hi ha, és la guarderia on tots els monarques europeus abans d'anar-se'n a la feina, doncs porten els bebès, els principets, les princesetes, es deixen allà amb uns educadors especials, uns educadors aristocràtics, també ell, i llavors, en aquesta guarderia reial, que dèiem, on deixen aquests princesets i aquestes princesetes, doncs, a part de la pastilina, que és la feina bàsica en totes les guarderies plebees o, com es diu això, o aristocràtiques, doncs la principal activitat pedagògic és aconseguir que els bebès reials distingeixin les reines dels reines. De vegades és un esforç inútil, perquè quan ja el nen ha après a distingir les reines dels reines, llavors resulta que li interessa l'esquí. I l'esquí. I llavors diu, tot aquest esforç, però que ha estat debades. No, és una cosa que se sap, un dia el farà servir, ell com a mínim ja sap qui és el seu regne, el regne, i diu, el regne, vol dir la regna, eh? És, mira, és una, se'l saber, no un cobelloc. Això ho han dit, sí. Ves un bisbe. Bé, diu, doncs això, la reialesa és l'esquí. I llavors això que l'esquí sigui una altra gran afició de reialesa no és perquè sí. En principi tenia la lògica, l'esquí era un esport també d'aristòcrates i de gent fina i tal, i tot això. Però ara és una mica una cosa que no absolutament massificada com anar de compres al Corte Inglés. Vulgar, fins i tot. Vulgar. S'ha convertit que hi havia l'esquí una cosa vulgar, veus piles i piles de gent, més gent gairebé que com un camp de futbol, llavors dius, és un horror. No m'hi ha que són 11 que hi juguen, 11 per cada banda, perquè són milers i més de persones esperant el telecadira i la mandanga minagra. Bé, el cas és que, diguem-ne, el fet que l'esquí fes un esport massiu faria pensar que dius, la reialesa doncs ha de deixar de banda i dirà, ah, doncs això és massa plebeu per mi. Doncs no. Tot i la vulgarització de l'esquí, la reialesa continua anant a esquiar i això demostra una gran noblesa d'esperit, perquè tot i que l'esquí s'hagi vulgaritzat, doncs la noblesa no li ha girat la cara. Els monarques actuals són la gent sense prejudicis, la gent avançada, moderna,
I al contrari d'això, no només, diguem-ne... O sigui, ells, per exemple, van amb aquella baret, i van molt sovint, doncs no és per esquiar, sinó una mica per confraternitzar amb la plebs. I això es demostra amb els guardaespatlles. Ells van embostats de guardaespatlles i molta gent, gent d'aquesta malfixada que hi ha, diguem-ne, antimonàrquica i aquestes delles que tenen, doncs diria, ah, és que ho fan per mantenir la gent a ratlla, no barrejar-se amb el poble. I al contrari, precisament perquè, clar, porten un regiment de guardaespatlles perquè, com que ells no poden multiplicar-se, ells són una família, són el papa, la mama, el nen, les dues nenes, doncs clar, ells no poden atendre milers de persones, per això que tenen un regiment de guardaespatlles i són els que estan en contacte amb la gent, mica acariciant-los o empenyent-los, d'una certa manera, i llavors és un contacte que fan, vull dir que ells deleguen la seva, com es diria això, la seva, el seu to personal, i llavors aquests guardaespatlles són els que entren en contacte amb, amb les essències i l'olor de xella del poble. Llavors, lamentablement, he de dir que no tot l'any hi ha neu, no. I de vegades arriba fins i tot l'estiu, passa un cop l'any, més o menys. Aleshores, què fa les hores de reialesa? Doncs, que aquest cas, com farien els obrers, gent vulgar i sense també de principi, va, em vaig de vacances, ara m'estic sense fotre res. Fotre, és un verb molt vulgar i molt obrer, estem acá. Doncs no, la reialesa no se'n va de vacances, ells, al peu del canó, donant exemple, i llavors sent la fent la seva feina, que és, per exemple, ser motiu de fotografies, perquè els súbdits tinguin on emmirallar-se. I per això es veuen obligats, amb aquesta feina, a agafar el iot i passar-se tot l'estiu prenent el sol a coberta. I aquesta és la seva feina, molta gent que diu, mira, no fan res tot l'estiu, és que ells cobren per fer això. I llavors, fins i tot, a vegades, ells no voldrien fer-la, més que ens marien més, no sé, està treballant en una mina, però ells no, ells, el seu deure és estar allà a la coberta del iot, prenent el sol, encara que els coli per dintre i digui, ja en tinc prou, i no, els va acabar la protecció solar, però si acaba la protecció solar i els tios han d'estar allà pringant, que se'n diu, amb llenguatge plebeu, si us en permet l'expressió, sí, sí. I no, i ells han d'estar allà, quan ells volien, jo estava, no sé, en una oficina, 12 hores triant, treballant, doncs no, ells no. Llavors, per suportar una mica això, la millor que està càrrega, això ajuda, doncs, les famílies reials, es convida als altres, ei, vine a passar uns dies al nostre lloc, que tenim aquí al Mediterrani, i l'altre es diu, bueno, és, diu, molt bueno, això és el llenguatge, diu, tinc la gent molt plena, però ja m'he de fer un forat. Llavors, la principal activitat que hi ha coberta, com s'ha dit, abans ho he dit, i no volia repetir-me, és prendre el sol, i fem veure, a part de prendre el sol, fem veure com si no s'haguessin que hem tot de paparazzi, donant voltes amb iots, fent fotos. I llavors, pel que fa a les fotos, s'ha de dir una cosa, que és que alguns membres femenins d'algunes reialeses europees s'exhibeixen, doncs exhibeixen sense cap mena de pudor els seus pits aristocràtics. Sí, mira, Carolina i Estefania, mira que són princeses, no són del mateix rango, ja com mira com és el sergent i els capitans, això també és una mica d'ells, són un principat, Mònaco, però bueno, també són una mica reialès, noblès, com vulguis, llavors, o Lady Di i Sarah Ferguson, que aquesta és una mica, sí, són aquelles fotos, saps, ja dels pits aristocràtics. Però en canvi, una cosa de dir, que la reialesa borbònica, això no ha caigut, mai cap periodista ha aconseguit una foto d'aquestes característiques, cap interviu no hem vist, no, tinc les fotos de l'infanta tal, però això no és, perquè això indica una gran netedat, una gran decència, i una... Fins i tot pulcritud, jo diria. Pulcritud, aquesta és una paraula que és molt justa, i que m'agrada molt, que mai... No, perquè és veritat, però una cosa és certa, certa. I llavors, una altra de les grans feines, i fins i tot tasques, diria jo, que du a terme la reialesa són les obres d'emergència i les inauguracions d'hospitals. Són feines molt dures que porten l'aristòcrata, que és una persona, doncs, amb una vida viscuda, però que a vegades no està en contacte amb l'emissari.